Què hem fet aquests 4 anys en relació a les oposicions? Insistir en el fet que aprovar i no obtenir plaça baremi a la llista d'interins. Això ja està aconseguit. I que es passi a la llista 1 de tutoritzats. Demanar unes instruccions més clares i concretes per part de Conselleria, tant per als tribunals com per als aspirants. Demanar també uns criteris de correcció específics i públics. Exigir la possibilitat de reclamar després de la primera prova i que aquesta no sigui eliminatòria. Demanar també que les revisions siguin presencials i amb una explicació detallada dels criteris d'avaluació. Lluitar per un model de prova selectiva adaptada a l'actualitat, que no sigui memorística, sinó que permeti demostrar la capacitat didàctica del docent i amb 2 vies d'accés. Sol·licitar que es puguin fer servir mitjans digitals en la defensa de la programació i que es garanteixi el seu funcionament. Demanar que s'ampliïn les causes de renúncia dels membres dels tribunals pels següents motius. Haver-ho estat els 3 cursos anteriors sense excepcions, equips directius entrants, majors de 55 anys que ja ho hagin estat i aquells que han gaudit de reducció només al 3è trimestre. Exigir que tots, i no només la majoria dels membres dels tribunals, tinguin competència lingüística oral i escrita en català. Hem aconseguit que baremin les publicacions en revistes. Seguirem lluitant per a que el doctorat puntuï més que el diploma d'estudis avançats. Instar la Conselleria perquè la formació pedagògica es pugui presentar finalitzat el termini d'inscripció. Obligar l'administració a que no hi hagi proves selectives massives en pocs anys, sinó que es facin de manera equilibrada i progressiva. Insistir en que es canviï l'ordre de les proves. Primer programació i no eliminatòria. Vetllar perquè els aspirants siguin convocats amb un mínim de 48 hores i no de 24, tant a les diferents proves com a les reclamacions. Subratllar la necessitat de garantir l'accés a un habitatge pels tribunals desplaçats. I, finalment, exigir que s'inclogui un inspector en aquells tribunals d'especialitats minoritàries. Algunes d'aquestes millores les hem aconseguit en aquests 4 anys. En canvi, per altres, haurem de seguir lluitant. Ens ajudes a fer-ho?